Ajuts solidaris a les 104 associacions sense ànim de lucre de Mallorca beneficiaris de la convocatòria La Nostra Solidària 2011. La dotació total és d'1.270.000 euros i es destinarà a impulsar els 174 projectes i activitats assistencials d'arreu de les Balears que han estat escollits per primera vegada pels clients de l'entitat. Properament es farà el lliurament dels ajuts a les 15 iniciatives de Menorca i a les 12 de les Pitiuses. La majoria dels projectes aprovats són per atendre persones en situació de dependència i fomentar la formació i la integració laboral dels col·lectius en situació de necessitat. És una manera de demostrar que en reinvertim part dels beneficis que se generen en entitat bancària i entitat financera i que ens atorguen els nostres clients a favor de la nostra comunitat i concretament d'una àrea social que és la que més importància va tenir l'any 2009 quan vam demanar la votació als nostres clients. Més del 40% de la gent ens demandava més àrea social.